viatgers arribats d'arreu del món, de llocs tan llunyans i exòtics com Nova Zelanda, Xangai, Villaviciosa, Romania o la Tanca de Melilla. Sigueu tots benvinguts a la festa major d'aquesta ciutat modernista i sobretot moderna que és la vostra. Ara mateix, si volguéssiu, podríeu ser tots a la proclamació com a rei d'Espanya de Felip VI. Però no, sou aquí. Sou persones intuïtives i sabeu que l'esdeveniment més important del segle no és a Madrid, sinó en aquest preciós racó del Baix Llobregat, on avui comença la que probablement sigui la millor festa major del món. Una setmana plena d'actuacions, concerts, revetlles, jocs infantils, competicions esportives, cercaviles de geganters, aquí tenim en Jujol i la creació, castells de foc, castells de castellers, espectaculars curses de braus. No, perdó, m'he equivocat. Aquí a Sant Joan d'Espí no hi ha curses de braus. Però la proclamació del rei tampoc, o sigui que tampoc no ens perdem res. Ara mateix la gent que vol i sap divertir-se és allà on ha de ser, a Sant Joan d'Espí. Per què? Doncs perquè Sant Joan d'Espí és un lloc divertit des de temps immemorials. Per exemple, a l'època dels romans, la ciutat es deia Vicomicià. Existeix un nom més divertit per un poble? Vicomicià. És que és dir-ho i se't posa un somriure a la boca. Segles més tard, després dels romans, aquí també es van divertir de valent els gots i els visigots. Sobretot els visigots, que són com uns gots amb una visió de futur. El més memorable, sens dubte, va ser el rei Ataülf, que es va casar amb una romana bellíssima que es deia Gala Placídia. Va muntar una guerra amb Roma, que era una ciutat molt gelosa i molt brutota, i va venir aquí a viure com un rei i a descollonar-se de l'imperi. Tant i tant es van divertir junts que van engendrar el seu fill Teodosi. Això va ser el 414 després de Crist. Això fa la ridícula quantitat de 1.600 anys. I això era aquí, pels voltants d'aquesta plaça. Quins temps aquells, Els dels reis, els súbdits i les princeses, com els d'ara, Fixeu-vos si aquesta ciutat sap divertir-se, que en els anys 60 tenia menys de 5.000 habitants i ara són més de 30.000. Cal divertir-se molt, però molt i molt per créixer i multiplicar-se com creixeu i us multipliqueu les gens de Sant Joan d'Espí. Quina enveja que em feu, quina barbaritat, però què preneu? Puc afirmar, sense por d'equivocar-me, que Sant Joan d'Espí és, juntament amb Hollywood, el bressol de la diversió. Des de Sant Joan d'Espí, TV3 porta 30 anys informant, educant i divertint a Catalunya sencera i a part de l'estranger. A Sant Joan d'Espí es diverteix i diverteix el món sencer el millor equip de futbol del món, la Unió Esportiva Sant Joan d'Espí. Sí, i el Barça també. I una cosa molt important, vosaltres gaudiu d'un estrany privilegi. Vosaltres no heu d'esperar la festa major per divertir-vos. Per què? Doncs perquè teniu una de les ciutats amb més zones verdes de Catalunya. Què dic de Catalunya? De tota Europa. Què dic de tota Europa? Del món sencer. Què dic del món sencer? Del sistema solar. Deixem-ho aquí, no? El que anava. Teniu el Parc de la Font Santa, el de Torreblanca, el de Sant Pancràs, el del Mil·lenni, jardins renacentistes, petits llacs, coves, senders misteriosos, salts d'aigua, 14 quilòmetres de carril bici, 13 metres quadrats de zona verda per habitant. Si fóssiu vaques o vegetarians, tindríeu menjar per tot l'any. Abans, el marge del riu era, amb perdó, una claveguera. Ara és ple de gent passejant
fent esport o contemplant aquestes magnífiques orquídies salvatges úniques al món que creixen als seus marges, així, sense més ni més, sense plantar-les. Teniu poliesportius oberts des de 6:45 del matí. Des de 6:45 del matí. Sabeu què vol dir això? Vol dir que avui, per exemple, podeu agafar una turca monumental i abans d'anar a dormir passeu pel Francesc Calvet a suar la samarreta i eliminar els excessos i us en aneu a dormir frescos com una rosa, com si no hagués passat res. És increïble. D'aquí poc, la ciutat estarà preparada pel transport elèctric. Fins i tot bicicletes. Quina sort que teniu! Pedalejar la meitat, avançant el mateix i gaudint el doble sense suar la samarreta i sense contaminar l'aire que respireu. Això és increïble. Em feu una mica de ràbia i tot, Ciutadans i ciutadanes de Vicomicià, una petita advertència. Aneu amb compte amb això de divertir-se tant i que s'us noti. Aneu amb compte amb el govern. Qualsevol dia us acusarà de divertir-vos per damunt de les vostres possibilitats. Sí, no us ho agafeu en broma, no? Però en Montoro és capaç de treure's de la màniga un impost nou i arrencar-vos el 33% dels vostres somriures sense que li tremoli el pols ni la papada. Qui avisa? Vicomicians i vicomicianes, forasteres i forasters de més enllà dels mars, les fronteres i les tanques amb punxes, infants, joves, pares i avis, passeu-vos-ho bé, divertiu-vos a tope, però dissimuleu una mica i procureu no cridar l'atenció del senyor Montoro. Els que no teniu ni un duro, gaudiu de les coses gratuïtes, que n'hi ha moltes i molt bones. I els que esteu forrats, per l'amor de Déu, gasteu. Gasteu molt, gasteu sense por, gasteu-vos-ho tot, perquè en aquests temps de crisi no hi ha res més trist i vergonyós que guardar i guardar i guardar i guardar i ser el més ric del cementiri. I feu el favor de divertir-vos sempre, sempre, sempre per damunt de les vostres possibilitats. És la vostra obligació més sagrada. Ja s'encarregarà aquí el vostre alcalde de mantenir a ratlla el senyor Montoro. Oi que sí, Antoni? A veure, un petit advertiment pels adolescents. Xicots i xicotes, si penseu arribar tard a casa, tipus tard, que segurament ho penseu fer, aviseu abans els vostres pares, perquè ells també volen sortir, també s'accediran i també arribaran tard, però han d'arribar una miqueta abans que vosaltres per poder-vos posar mala cara i picar-vos una mica la cresta, no els hi traieu aquest plaer. Senyors i senyores, passeu-vos-ho estupendament, mengeu i beveu amb moderació, és a dir, bastant. Feu l'amor i no la guerra, que els rics convidin els pobres a cava i a marisc, que els nois no es passin amb les noies, que quan diuen que no, és que no, que us recordeu dels guàrdies urbans, dels bombers i del personal sanitari que estan fent guàrdia per vosaltres i que continueu creixent i multiplicant-vos com només vosaltres sabeu fer-ho. Visca la festa major de Sant Joan d'Espí! Què feu aquí? Què espereu? A divertir-vos. Gràcies. Fort aquest aplaudiment per la tronada. I ara tot seguit continuarem amb el ball de gegants, amb el Pujol i la seva creació i els grallers de la colla de gegants i grallers de Sant Joan d'Espí. I seguidament veig que ja comencen a preparar el cremat perquè després del ball de gegants continuarem amb les habaneres i el rom cremat del grup Son de Habana.